L'anticicló s'apoderarà de Catalunya durant el pont de Setmana Santa. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest divendres amb aquestes imatges de Sils, on hem tingut una jornada de cel ben destapat, ja ho vegeu, una jornada ben estable, i aquestes temperatures mínimes que han estat ben fredes, per sota dels 5 graus en molts punts de la selva. Sí, amb aquestes imatges de Pals, on hem tingut una jornada encara en tramuntana moderada aquí al Baix Empordà, ràfecs que encara han superat els 50 o 60 km per hora i que han fet una mica la guitza durant la primera part de la jornada. També en pou veure el Pirineu al fons ben nevat amb una mica de torb degut al vent, ja que el vent ha agafat més intensitat aquí a la serralada. Sí, amb aquestes imatges dels ports on podem veure com el vent de mestral ja va a menys, ja ha afluixat una mica respecte als últims dies, tot i que encara han tingut alguna ràfega que ha pogut superar els 70 km per hora. Acabam aquest repàs amb aquestes imatges de Caralps, on podem veure aquí el Pirineu Oriental com una jornada de cel radiant, sense núvols, una jornada molt estable, tot i que encara han tingut vent intens aquí al Pirineu Oriental, algunes ràfegues de més de 70 o 80 km per hora que fa que haguem d'anar atents aquí a l'alta muntanya. Anem ara amb els mapes per els pròxims dies. Podem veure aquí en el mapa isobàric com es retiren aquestes baixes pressions ja cap al Mediterrani Oriental i donen pas a aquest anticicló que abraçarà la península Ibèrica durant els pròxims 3, 4 o fins i tot 5 dies, oferint aquí a la península Ibèrica algunes jornades molt més estables, de molta tranquil·litat i temperatures que aniran a més. Podem veure també com ens anirà protegint d'aquestes pertorbacions atlàntiques que ens arribaran des de l'oest i que viatjaran cap a les illes britàniques, oferint aquestes jornades de sol i mosques aquí a Catalunya. Podem veure aquí en el mapa temperatures, les anomalies de temperatures a 850 hectopascals. Podem veure com a partir del pròxim dissabte ja aniran de pujada i seguiran pujant pràcticament fins al pròxim dilluns o fins i tot la primera meitat del dimarts. Jornades en temperatures més pròpies del maig, màximes que ja quedaran per sobre dels 25 graus en molts punts de l'interior i clarament també per sobre dels 20 graus en punts de la costa, oferint algunes estones de temperatura força agradables, fins i tot amb una mica de calor durant les hores centrals del dia. Anem ara amb el mapa de símbols per demà dissabte. Serà una jornada molt estable, amb moltes estones de sol arreu de Catalunya, tot i que durant la matinada podem tenir alguns intervals de núvols alts, que sobretot a la meitat nord del territori, que en cap cas deixarien cap precipitació. Seria a partir del migdia, de la tarda, quan creixerien alguns núvols d'evolució degut a aquest vent humit de component sud que bufaria cap a punts del Pirineu i Prepirineu i que permetrien la formació d'algunes nuvolades, sobretot en punts del terç nord de Catalunya, aquí al Pirineu, que deixarien el cel una mica més variable, però en principi no esperam precipitacions de cara a aquest dissabte. Pel que fa al vent, podem veure com bufarà el vent de tramuntana o el vent de mestral de forma moderada durant la primera meitat de la jornada aquí a la costa nord de Catalunya, sobretot per sobre del cap al nord del Cap de Begur, algunes ràfegues que podien superar els 50 o 60 km per hora, però que anirien a menys de cara a la segona meitat de la jornada. La resta del territori, vent força suau, ràfegues de només de 20 o 30 km per hora i principalment en component sud. Pel que fa a les temperatures, podem veure com seguiran pujant. Les mínimes es mantindran més aviat fresques, una mica fredes a l'interior i pel que fa a les màximes, seguirien pujant i ja tindríem les registres superiors als 22 o 23 graus en molts punts de l'interior, oferint aquestes estones d'ambient primaveral, d'ambient molt agradable durant les hores centrals del dia, mentre que a la costa es quedarien una mica més frenades al voltant de la vintena de graus. Anem ara per als mapes de cara a diumenge. Serà una jornada força similar, amb predomini del temps anticiclònic, encara amb moltes estones de sol i algunes bandes de núvols alts i mitjans que no portarien precipitació durant aquesta primera meitat de la jornada, anirien creuant d'oest a est i sent el cel una mica variable o poc ennuvolat, sobretot aquí a la meitat septentrional del territori. Seria a partir de la tarda quan el vent humit entraria cap a l'interior i arribaria cap al Pirineu, donant lloc a la formació d'aquestes nuvolades de tarda que tenien gran desenvolupament vertical i que sí que podrien deixar durant aquesta jornada de diumenge algun ruixat localitzat que seria entre feble o localment moderat en punts del Pirineu central o del Pirineu oriental, preferentment cap a punts del Berguedà, la Cerdanya o també del Ripollès. Podem baixar també cap a punts del Prepirineu oriental, punts com a Osona. Podem tenir alguna gotellada local. A la resta del territori tindríem més predomini del sol, únicament amb alguns intervals de núvols baixos, aquests núvols baixos i prims, aquests estrats o alguna boirina en punts de la costa sud durant la primera meitat de la jornada. Pel que fa al vent, com comentàvem, tindrien vent de component sud, que bufaria de forma suau, únicament podem tenir una ràfega una mica més intensa, al voltant dels 30 o 40 km per hora, entre l'àrea metropolitana de Barcelona i el Cap de Begur, però sense cap complicació de cara al pròxim diumenge.
Pel que fa a les temperatures, seguiran pujant, ambient ja una mica càlid a l'interior, màximes que ja podrien superar els 26 graus en alguns punts de la Vall de l'Ebre o la Plana de Lleida, oferint aquestes estones d'ambient més càlid, mentre que l'ambient serà més suau, més agradable en punts de la costa també gràcies a l'efecte de la marinada, màximes al voltant dels 20 o 22 graus. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana de cara a dilluns, situació força similar a la de diumenge, tindrem una jornada amb moltes estones de sol, predomini d'aquest cel radiant, destapat, i de cara a la tarda tornarien a créixer aquests núvols d'evolució en punts del Pirineu, gràcies també a una miqueta d'aire fred en altura que ja ens aniria arribant degut a una pertorbació que s'anirà despenjant de la circulació general atmosfèrica i ens portarà a aquesta formació de nuvolades en punts del Pirineu, on sí que esperam ruixats més intensos respecte als de diumenge, una mica més generalitzat, i podrien arribar a diferents punts també del Prepirineu i podent arribar també cap a les comarques del nord de Barcelona. En general, una jornada molt estable, fora del terç nord del territori, de la geografia, i en temperatures que seguiran de pujada. Podrien ser unes jornades més càlides de la pròxima setmana. De cara a dimarts ja s'aproximaria aquesta pertorbació cap a Catalunya, oferint un temps una mica més inestable i sobretot protagonitzat per l'augment de la nuvolositat, especialment a la meitat occidental de Catalunya, on notarem un cel força més variable, amb aquests núvols que encara no deixarien precipitació, però que sí que tindrien temperatures que ja anirien una mica de baixada, ambient encara força suau, en registres que pertoquen per l'època, però ja de baixada respecte a l'ambient càlid del cap de setmana i de dilluns. Seria de cara a dimecres quan es consolidaria aquest canvi de temps per l'arribada d'aquesta pertorbació que situaria al centre de la península Ibèrica i deixaria una atmosfera ben inestable, amb diferents ruixats que durant els pròxims dies aniran confirmant la seva distribució i les seves quantitats, però esperem una jornada més inestable, amb cel més tapat i en temperatures més fredes per sota de la mitjana climàtica d'aquesta primera quinzena d'abril. Ja seria de cara a la segona meitat de la pròxima setmana quan s'aniria recuperant, quan tindrem una millora progressiva del temps, amb nuvolositat que anirà a menys i termòmetres que aniran a més, podent esperar una pujada dels termòmetres de cara al pròxim cap de setmana amb un temps força estable i força càlid per l'època. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.